Ei, Piulet, que cantarem la cançó de la vella Quaresma. Oh, que bé. Sí? Sí, M'ajudes? sí, Doncs vinga. som-hi. Saps quantes cames té la vella Quaresma? No, quantes? 7 cames. 7 cames. 7 cames petites a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. La. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat amb la mà. La. Cada setmana, després del Carnestoltes, la vella Quaresma una cama perdrà. Perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames hi quedaran. Quantes hi quedaran? Si perd una cama Sí. i en tenia 7, Sí. quantes en tindrà ara? 6? 6. 6. 6 cames petites a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. La. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat amb la mà. Cada setmana, després del Carnestoltes, la vella Quaresma una cama perdrà. Perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames n'hi quedaran? Quantes hi quedaran? Si ja tenia 6 cames i en perd una, Sí. quantes n'hi queden? 5? 5. Cinc. 5 cames. 5 cames petites a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. La. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat de la mà. Cada setmana, després del Carnestoltes, la vella Quaresma una cama perdrà. Perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames n'hi quedaran? Quantes n'hi quedaran? Si tenia 5 cames i Sí. perd una, Sí. quantes n'hi quedaran? 4? 4. Quatre. Molt bé, Sí. Piulet, 4. 4 cames petites a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat a la mà. Cada setmana, després del Carnestoltes, la vella Quaresma una cama perdrà. Perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames n'hi quedaran? Quantes? Si en tenia 4, Quatre. 4. Sí. Si en perd una, Sí. quantes cames li quedaran? 3? 3. 3. 3 cames petites a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. Caminar. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat a la mà. Cada setmana, després del Carnestoltes, la vella Quaresma una cama perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames n'hi quedaran? Quantes n'hi quedaran? Quantes n'hi quedaran? No ho sé. Si en tenia 3. 3. Perd una, 3. quantes n'hi queden? 2. 2. Sí. 2 cames petites a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat amb la mà. Cada setmana, després del Carnestoltes, la vella Quaresma una cama perdrà. Perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames n'hi quedaran? Quantes? Si tenia 2 cames 2? i en perd una, Una? quantes cames n'hi quedaran? Una? Una. Sí. Una cama petita a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. La. Porta un cistell amb verdures i fruita i un tros de bacallà agafat a la mà.
Cada setmana després del Carnestoltes la vella Quaresma una cama perdrà. Camina, camina de dilluns a diumenge, quantes cames n'hi quedaran. Ui, quantes cames li quedaran? Vaja, si només tenia una cama Una. i en perd una, Una. quantes n'hi quedaran? Ui, cap. Cap cama. Cap. Cap cama petita a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. Porta un cistell amb verdures i fruites i un tros de bacallà agafat a la mà. Cap cama petita a sota les faldilles la vella Quaresma té per caminar. Porta un cistell amb verdures i fruites i un tros de bacallà agafat amb la mà. Ai. La vella Quaresma. Sí, la vella Quaresma. Molt bé, Piolet. Gràcies. Molt bé.